Tío. Ah, va, es como. ¡Abraham! ¡Vale! ¡Webcomba! ¡Webcomba! O voy, o. Bé, supongo por qué estáis aquí, ¿no? No. O supongo que me dijiste para no acabar de sobre. Bueno. Es que. ¿Vos presentar, por favor? Bé, jo sóc en Jaume. Sóc en Tomeu. Jo sóc n'Àlex. Jo en Jaume. El vostre grup se diu? El nostre grup se diu Emboirats. Emboirats. I feis cançons, no? Feim cançons nostres en mallorquí. Era, això m'agrada. Avui farem... vos demanaré preguntes a tots vosaltres sobre la pagesia. Bé, si vos pareix, començant. Començant? Començant. Ah, bé. Començant. Què fruit? Què fruit, el coix? Sí, sí. De quin arbre ve? Jasina. Sí. M'ha explicat! Atenció! Volvai guanyant el lot. Jo... Claro, li falta el tros de dalt. Bueno, com es diuen les dues races d'ovella que hi ha aquí a Mallorca? Bueno, se caracteritzen per el seu color. Blanques i marrons. Jo és com t'he atracat, quasi que ara l'has cremat. Rotges? Blanques i rotges? Toma! Quina màquina remou la terra? I com el diu? Arada. Pedro. Arada. No. Sí, però no. Ara no, sortia. Molta culta. Toma! Vamos, Tomeu, vamos! Una arada, claro, però la arada... No? Ai. Li donarà un punt, perquè també és... Té raó, també. També no has dit que és petit i gros. No. Ah, no. No té cap punt. Vamos, toro! De quin animal és? Un avestruç. Sí! Que ho feim ara aquí. Com que ningú ha tocat la taula, menys tu! Bueno, quina raça és en joc? Ah, molt, pots tu mallorquí? Sí! Com se mira si una perdiu... Una perdiu? No, m'ha pensat! Si una perdiu... I una perdiu, el mascle o la femella? Vos toca pista, vos toca pista. Vos toca pista, vamos. Se sol mirar per ses cames. Té com... Àlex, no ho saps. Els colors dels cames. No. No. Un moment llegui tota més curta. Tenen un afegit. Això és però. Ah, sí! Vamos! Vámonos! Vámonos! Vámonos, avui no m'importarà que m'enviï. Vale, vos explico on va, perquè quan se'n van a defensar la seva guarda, el que fan és clavar les perones als altres. I per això el mascle a una femella. Té sentit, perquè... els homes tenen una cosa més que les dones. Però... ja està. Retira't. Ja està. Vale, siguiente. Alerta que aquí rebràs, no? Siguiente. Quines són les sabates típiques de pagès d'aquí de Mallorca? Això, si sou mallorquins, amigos... Si et sabates porqueres! Pares! Que cal que vols! Ses perdenyes. Ses perdenyes. Ses perdenyes. El manco he puntuat. Saps com està aquí la física? Bé, antigament això era la sabata única, perquè això estava fet amb pell de conill de caça, quan anàvem a passar i això. Com nois, això són les sabates porqueres. I aquí baix duen sola d'automòbil, és a dir, que duen goma. I això, antes era de pell de conill, ara ja no, però bueno. Això són les porqueres. Ja estic jugant jo, ja estic jugant. Ja és que vaig molt xuc aquí. Vale. Aquesta és fàcil.
Com es diu, com se diu, allà on tu duts les olives perquè te faig dins oli. Aquesta la sabia, tio. Tu he anat amb ton pare. Aquí, costi, costi, n'hi ha una. Una. Tu no tens una casa que has costat. Vinga. No ho sé, m'està greu, però... Això ara massa poc greu, no sobre l'or. Mira, t'ho dic i veuràs que te'n penediràs, una tafona. Una tafona? No... Ho he sentit dir, però no. Dic tres embotits mallorquins que fan les matances. Picau, picau, jo picat, jo picat. S'ha un boníssim botifarró. Molt bé. I molt maco. Vinga. Vinga, mira. S'ha de dir. Quina és la temporada de patates? De sembrar patates. De sembrar patates. Per què m'ho mires allò? Febrer? Jo diria també febrer. Febrer, març. No. No has sembrat mai? Jo crec que no. No. Tu sí. Ja, no, jo diria... Jo diria... per Pasco. Sí, per Pasco, també. Qui ha estat el primer que ha dit la resposta? Jo. Ai, bueno. Febrer? I això està amb el gol d'hora, no? Exacte, que tu també ho has dit bé, però... No passa. Va. Ara és per febrer. Va dir primer, bueno, va dir primer. Quin ets animal que quan neix, neix amb quatre cames. Torna adult, en té dues. I quan torna vell, ne té tres. Sopressor. Ara un altre. Buah! Quin ets animal que quan neix, neix amb la seva medida. Però quan surt, és més gran. És com un xiste, això, no? Com? Porta't per tu. És a dir... Sí, jo no sé què faig, És a dir, quan neix, neix amb una medida. Vale, quan neix. Però quan surt, torna més gran. Però si neix a sortir... És una animalada, segur. És com un xiste, no? Ah, uf! No m'ho he dit. Bona nau per vencidors. Sí. Sí. Tot molt fàcil, eh? Ara vols fer... Ara tothom ho sabrà. Ara sí, vaig. Quan neix, neix amb una medida. Però quan surt, torna gran. Quin és el típic pescador que no diu he agafat un peix així? I els peixos així. Ara, per favor, guanyador. Ah, vai! Vamos. Ara som jo. Ara et deu pensar un càstig per peix. Jo? Sí. Però jo m'ho podré treure les botes. Quan que he guanyat, m'han dit, m'han proposat que jo vos podries càstig. O sigui que... La primera de tot que heu de fer és canviar vots les sabates, perquè jo ja vol dir que vos embrutareu. Vull les sabates. Van, que vagin les sabates noves. Sí, home. No. No vols ser que teu poc així. Miquel, que si m'intento convèncer. Sí, home. Així hem vingut, així ja ens hem de tirar dins les traures. Sí. Jo crec que sí. Pues sí, adiós. Ah, marxa, ara em porta ni que vos canvieu. Ens ho sabat de noves. Fan trampes. Se canvien els pantalons i tot. Ja les veureu. Bé, vos diré una cosa. Ves aquesta pedra d'aquí enmig? I això que està aquí. Al darrere, ja se cinta. Aneu a cercar bé. Vinga, Jaume, que hem de fer un pot de comèdia. Ah? Una pel·lícula. No, això no se cinta. Au, vinga! Que bona que farà! Mira, això és
No, dai, dai, sì, sì. Jo veo que realment vos volen, o volen que cerqueu, no estava allà, sinó és que estava, estava en aquest tros d'aquí darrere, vale? Però on hi posen anar, Miquel? Se pot entrar. Per allà, bueno, pues per allà i jo he de fer tot aquest tros. I aquí vos prometem que sí que és. Sí. Allà la gent poden veure, vale? No és sí. Que estigui davall terra. A més que ja han passat per davant. Ja han passat per davant. Heu passat per davant, tot per davant. Però una bona pista, això és una bona pista. Bé, bé, res, que ja hem passat per davant. Sí, però començar, però començar molt. Vale? No aniria de nou. Sí? No, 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 no. Sí, vorera, sol d'estar, vorera. No, no. No, no és això. Alec, he de conxir Tirlant. Jaume, que has trobat? Cinta americana d'aquesta roda. I on era això? El grifo. Cinta americana. Era la cinta d'Irlanda que ho he dit. Cinta... I on era? El grifo. I hem passat tantes per demora. Per demora? Realment sí. Vine aquí. Això de regalo. A veure, Quill. Vine aquí tu. Te poden posar... Te poden mirar el front. No, no. Te poden mirar el front. A veure. Aparcau. Oh. Oh. Ah, aquí vas. A veure. No se moure. Molt bé, molt bé. Bueno, moltes gràcies per haver vingut. Que va. Bueno. En tornat a tocar a tu, Miquel, o? Sí. Però... Si es pregunten els de prepararan aquests. Jo, que han estat els que han rebut avui, així que jo els deixaré tots els marinells. Com que jo he guanyat, no faré res. Plegats, germans, i diran, au i doi. Adéu! Adéu! Au i doi! Au i doi! Au i doi! Adéu! Adéu!